Presentem el tio de la porra, de Juli Capilla, amb il·lustracions de Toni Cabo, que enceta una col·lecció d'una nova editorial, que és Lleta Impresa. Juli, benvingut, Toni, benvingut. Col·lecció Mitos, presenta la col·lecció. Bé, la col·lecció el que pretén és recuperar o promocionar també figures de llegenda valencianes, bàsicament. I algunes que no són tan conegudes com és el cas del tio de la porra, que és un personatge molt típic. Conegut a Gandia. Molt conegut a Gandia, a Bellreguard, a Oliva també, a Dor, que és un poble més xicotet de la Safor, però que pot ser per al públic valencià no és gens conegut. No? I és un personatge que remunta al segle XIX. En principi pensaven que era un soldat a l'estil francès, però no, era una espècie de guàrdia municipal que s'encarregava de tancar les muralles, de fer bando i d'anar a la universitat i traure els estudiants i dir-los que ja arribava la festa, les festes de Gandia. I actualment té la gràcia que... Però anava en aquesta indumentària, sí, francesa. Era una indumentària... No, era la indumentària en realitat de l'època. I aleshores, clar, que s'assembla a la francesa. I aleshores, des del segle XX, hi ha el costum de que va el tio de la porra i tot el seu seguici de soldats, i també uns personatges vestits de papers de colors, i van a les escoles i als instituts i trauen els xiquets de l'escola, i clar, és un personatge molt volgut. El tio de la porra perquè portarà una porra, porta evidentment. La vara municipal, la, vara, no? La municipal. Porra, sí. De mando. Sí, sí. Quin dia és? Perquè el tio de la porra és tots els anys a Gandia. Sí, és la vespre de la fira de Gandia a principis d'octubre. Clar, a Gandia ho fan a principis d'octubre. A Bellreguard, per exemple, ho fan a finals de setembre, segons la festa major de cada poble. I a Oliva ho fan a final de curs. I com t'has plantejat la història? Tenies el personatge, el tio de la porra, però ara anem a contar un conte per als més menuts. Com te plantejaràs el treball? Tinc una amistat, un amic meu, mestre, al qual admiro molt, és una bellíssima persona i un excel·lent mestre, i no sé per què se me va acudir partir la història a partir d'este mestre, no? I aleshores Josep, que és el, diguem-ne, el protagonista que conta la història, els promet als xiquets una sèrie de reportatges, no? I primer es posa fragments de pel·lícules del cine mut, i per això hi ha alguna escena que Toni ha il·lustrat perfectament, de Harold Lloyd, del Gordo i el Flaco, de Charlotte, exacte. I a partir d'ahí després els introduís fotografies antigues i es conta la veritable història del tio de la porra. I bé, ahí ja... Ja passen altres coses. I Toni, el tio de la porra ara, un repte. Boro, Georgina i el tio de la porra, ja en la teua producció i en el teu imaginari. Com ha sigut treballar el tio de la porra? Perquè ahir tenies que partir d'una iconografia molt determinada que té el personatge. Clar, bueno, a mi va ser un plaer, una sorpresa i un plaer el que Juli se posara en contacte amb mi i em proposara en la seua incipient editorial pues apostar perquè jo col·laborés amb ells. I és cert que el personatge pues ja està molt definit, totes les seues característiques, per tant jo no tenia que inventar aixina un tipus en concret. I el que vaig fer va ser pues adaptar-lo al meu disseny, a la meva manera de fer i donar-li aquest toc. Després tot lo demés ja venia... Com realment el llibre és en si tot una festa, una celebració, volia donar-li, i en la coberta se veu una mica, pues, ese aire de festa que té la convidada del personatge del tio de la porra. I després també, com ha dit Juli abans, també fer l'homenatge al cinema, al Harold Lloyd. Sí, va ser un... Veient el text, se me va acudir que ja que feia referència al cine mut, poder d'alguna manera fer que hi haguera una certa interactivitat entre el públic lector i el xiquet amb el llibre, que era fer una xicoteta... Perquè té aquesta sorpresa, no anem a desvelar-la, no? que el lector se n'adone, no anem a... però hi ha una sorpresa en el llibre. Perfecte. Hi ha una sorpresa en el llibre. El tio de la porra és llibre, però el tio de la porra té més activitats, perquè esteu fent tallers i... Què feu realment en les escoles? Pues fem contacontes,
que bàsicament el fa Mercè Climent, perquè jo capacitat teatral no en tinc, però vaja, fem contacontes, fem tallers, tallers de màscares, de una màscara de Tio de la Porra, i la veritat és que hem anat per les biblioteques, per les trobades d'escoles en valencià, i els xiquets s'ho passen molt bé. És un... Tant els xiquets quan coneixen el personatge com quan no, perquè la sorpresa nostra ha estat d'anar a comarques que no el coneixen i també se'l disfruten, no? Que és un dels objectius de la col·lecció Mitos de Lletra Impresa, és aquest, no? De donar... Perquè estem en un món que el món... Vaja, la influència de Disney, nord-americana, el cinema, és acaparadora, no? I crec que els valencians tenim llegendes, mites de sobre per poder disfrutar-nos ells. Juli Capilla, Toni Cava, un plaer que vinguereu a presentar així el Tio de la Porra, però sobretot per posar en valor els nostres personatges populars i el nostre imaginari, l'imaginari dels valencians. Molta sort en el projecte editorial, molta sort en la col·lecció i llarga, llarguíssima vida al Tio de la Porra. Clar que sí. Moltes gràcies.